I a la primera cita va i m'organitza una costellada. A mi, a la reina del tofu i del mango. És que no va entendre el meu perfil. Si ho posava superclar, va, gana, hola, no menjo carn. Quan vaig veure les botifarres, gairebé ploro. Tu què esmorzes? Mira, maracuyà, amb baies bògic, que no sé què són però queden boníssimes, kiwi, gold i coco ratllat, que pots cuidar-te i tastar coses noves alhora. Et presentem Qtie, quelcom nou que no has tastat mai. Sí, és una pera, però una nova varietat. Qtie és bicolor, dolça i boníssima. I creix a pocs quilòmetres de casa teva. Perquè per tastar coses noves no cal que te les portin de l'altra punta del món. Qtie, la nostra pera bicolor.